El manifest del personal de Clínica Girona. 12 de febrer de 2019. Avui comença a Madrid el judici a les preses i els presos polítics catalans per complir pacíficament el manament democràtic i popular sorgit de l'1 d'octubre de 2017. Les treballadores i els treballadors de Clínica Girona volem també afegir-nos a les concentracions convocades per l'Assemblea i Òmnium Cultural en defensa de la llibertat, la justícia i la democràcia, sota el lema «L'autodeterminació no és un delicte». Avui, l'estat espanyol fa seure els nostres representants polítics i socials al banc dels acusats per haver-nos permès votar, per haver exercit legítimament i de forma pacífica els nostres drets, per haver fet possible un dels drets universals sobre el qual se sustenta qualsevol democràcia, el dret a vot, per tal de que sigui la majoria la que decideixi. El personal de la Clínica Girona volem denunciar la repressió de l'estat espanyol i exigir la llibertat de les preses i dels presos polítics, així com el retorn de les exiliades i els exiliats. No esteu sols, estem amb vosaltres, us volem a casa, lliures. Gràcies.